Al barri de Gràcia hi havia un brollador amb fama de miraculós. Deien que la seva aigua tenia poders curatius i d'aquella creença va néixer una tradició que encara avui perdura. Al segle XVIII, on avui s'aixeca la Casa Vicenç, hi havia una casa de convalescència vinculada al convent dels Josepets. Es deia que l'aigua del seu brollador curava malalties. Per això es va dedicar l'espai a Santa Rita, patrona de les causes impossibles. Als anys 20 s'hi va construir una capella a la cantonada del carrer Carolines amb Riera de Cassoles i amb els anys la festivitat de Santa Rita es va convertir en una cita molt esperada al barri. Cada 22 de maig, els antics propietaris de la casa obrien el jardí per beneir les roses i beure aigua del brollador. Tot i que la capella va desaparèixer el 1963, la tradició va continuar i avui la Casa Vicenç segueix commemorant Santa Rita amb una missa i la benedicció de roses al jardí. Vine el proper 22 de maig a la Casa Vicenç i participa d'aquesta tradició que forma part de la memòria col·lectiva de Gràcia. Consulta els horaris a casavicenç.org.